editora? Què fa una editora a la seva feina? Jo crec que l'edició és un ofici i m'agrada xerrar de l'edició com a ofici perquè estic convençuda que hi ha una part molt intel·lectual que, per exemple, se fa llegint molt, no només per publicar, sinó també per tenir un bagatge de què t'agrada, què no t'agrada, tenir una noció de la tradició d'on vens, però també hi ha una part fins i tot artesanal, diria, no? Que el converteix en un ofici i s'aprèn fent-lo. Però sí, diria que se defineix molt bé dient que és un ofici, no? I que s'ha d'aprendre i que cada lloc, cada editorial és diferent i que n'aprens amb el dia a dia. Doncs sobre l'ofici d'editor, un editor és que a vegades quan vaig a escoles o vaig a clubs de lectura i te comencen a fer preguntes de molt bé, doncs tu ets qui tradueixes el llibre, i diu, no, això ho fa un traductor, doncs tu el corregeixes, no, això ho fa un corrector, doncs tu el maquetes, no, això ho fa un maquetador, no, sembla que no fem res. Doncs l'ofici de l'editor, que no se sap gaire el que fa, però tots llegim llibres i tots tenim llibres per casa i un pot pensar que és també una feina molt tranquil·la, perquè quan llegim sempre és un moment de pau i de reflexió, però la feina de l'editor és bastant més intensa, qui ho diria que darrere d'un llibre hi ha tanta feina. Treballem amb moltes persones, no només amb l'autor, i amb un calendari. I és que comencem la casa per la taulada una mica perquè hem de saber quan ens agradaria publicar aquest llibre perquè hi tingui lectors preparats per voler llegir-lo. Llavors, a partir d'aquest moment, fem una compta enrere i hem de calcular molt bé els temps d'impremta, de la distribució i prèviament de tancar els arxius, la maqueta, coses més tècniques, també la correcció, la traducció en el cas que sigui una obra estrangera. I al principi de tot, de la cadena, tenim la feina amb l'autor, que en el cas del còmic, que jo soc editora de còmic, doncs és tota la feina de guionitzar, de fer els esbossos, que són moltes anades i vingudes, fins a arribar a la línia i al color, i que l'autor i l'editor estigui content amb